aquí. Hola, Quim. Què tal? T'ho has buscat bastant lluny, això, eh? Sort que em vens a buscar. I coneixes Barcelona? El què? Així coneixo Barcelona, sí, sí. I els seus artistes. Havies vingut aquí? Mai. No? Mai. No, no, m'ho estàs descobrint. Fa 5 mesos que s'ha canviat d'estudi i ja s'ha fet del barri. Li agrada observar la gent i descobrir les seves històries. També la música, Islàndia i les pel·lícules, per molt dolentes que siguin. És distret i despistat i li agradaria envellir en un altre planeta. Té 27 anys i és un dels pintors catalans amb més projecció internacional. Els seus retrats són inquietants i foscos, però no són el mirall de la seva ànima. O això diu. Bueno, a mi m'han dit que els dematins no funciones gaire, eh? No. Que necessites uns quants cafès per, abans de posar-te a treballar. A les 12 llego normalment. Sí, a les 12? Sí, a les 12. En Guim serà fora tot l'any que ve, anant i venint, d'exposició en exposició. Avui, per sort, l'enganxem per colar-nos en el seu nou estudi. Adéu, Mercedes. Tot, adéu. Quin pis? El 15. El 15? Hòstia, sí que és alt, això. Ostres, quanta llum. Com és el teu procés creatiu? Arribes aquí tard, després d'uns quants cafès. Arribo aquí a les 7 del matí. Després de dormir 3 horetes. I a mi, com m'agrada treballar còmode, com si dius, tens tot el temps del món per pintar. Al matí és tranquil·lament, esmorzo bé, a poc, que el dia no se'm tiri sobre. I llavors vinc aquí i llavors a poc vaig pintar. Tu vas començar agafant, fent una denúncia, diguem, a tot el món de la bellesa i l'estètica, no? Agafant revistes, models i pintant-les a sobre. Una fent mica... un nou concepte de bellesa, exacte, destrossant... Exacte. O sigui, construint i destruint. Et vas cansar d'aquesta història, vas fer un punt i a part i vas començar amb els retrats. Amb els retrats, què vens a dir? És a dir, què t'interessa del retrat? Jo parlava sobretot de la gent de... Bueno, gent que jo no coneixia, fer una quedada amb ells, sí, fer una birra amb ells, sí, agafar l'expressió d'aquesta persona, els feia un, amb un col·lega fotògraf, els feia una sessió de fotos, i on suportaven el meu llenguatge. I parlava de la mirada, era el meu univers. Ja ha arribat un punt que jo no vull dir... Amb la meva obra no vull donar lliçons, no vull... I llavors, ara el que estic treballant, el que estic treballant és el meu univers, o sigui, les meves memòries, pintar el que jo sent, perquè, al cap i a la fi, m'interessa molt més com els colors, tot el que jo sento respecte a l'obra, que no pas... Jo no estaré al costat per dir-te, sí, això simbolitza això... Llavors, cada persona que agafi el seu... Que la miri, que senti el que hagi de sentir, llavors parlo de les meves històries. Són les meves memòries, són moments en què hem passat tret amb els col·legues... Llavors, per això vull sortir al retrat. La teva obra, en general, transmet aquest punt inquietant. És a dir... És incòmode. Que no et és incòmode, exacte. No et deixa igual. No és buscat, eh? No, o sigui, no realment, és buscat. O sigui, no és buscat. No és incòmodes, no. Però sí que molts artistes dels que a mi m'agraden... El meu avi també era molt, molt fosc, molt... Sí. I molts dels artistes que a mi m'agraden són molt foscos. Suposo que anar xupant, anar xupant, anar xupant... Clar. Això vol dir que ho tens a dins. Sí. No, d'alguna manera? Diuen, hòstia, tu ets molt fosc, eh? De galerista, em deia, hòstia, tu potser tens problemes? No sé, no. No, no, eh? Sóc natural, no, no. De normal, com tothom no. Tinc problemes, com tothom... Ho tiro endavant. El color i la mirada són com els teus grans segells. Sí. A mi el color és el que més m'interessa. Sí. Més que la mirada. Més, sí. Bueno, o sigui, primer ara... fas una paleta així de color i a partir d'aquí fas un quadre? No. O sigui, primer faig... tries els colors que faràs servir, no? No, em poso tots els colors a la paleta... Sí. I vaig pintant el quadre i el que em demana. O sigui, per mi el concepte és molt important, d'acord? O sigui, que una obra tingui concepte
es muy importante. Pero ya no tanto para el espectador, sino para tú mateix. Claro, pero para tú, ¿no? Para donar-la per bona y para que sigui válida. Y para ordenar-te, y para donar una coherencia después cuando pintis una otra obra. Sí. Entonces, creo que es importante que tenga un concepto. ¿Cada obra te fan endavant? En cada obra aprendes, eso seguro. ¿Qué has après en aquesta? Bueno, esta es justamente la síntesis del que aprendes. Veus que todo es como muy diferente, aquella sí. No cuenta porque... Es la síntesis de todo. Bueno, he estat molts mesos buscant quin llenguatge volia utilitzar per la nova exposició. I la cosa va per aquí, eh? I aquest és el primer quadre per Taiwan. A Taiwan ets un superstar. És a dir... Va, a Taiwan em va bé. Em va és que molt és molt bé. Fort, si t'esperen a l'aeroport. Tu arribes a Taiwan i tens fans que t'esperen a l'aeroport. Quasi, quasi. Però sí, cua de gent a les expos, autògrafs... Tu et passes pràcticament tot l'any fora viatjant. Ara tinc fins l'agost tot tancat. Clar. Fora, la gran majoria. Bueno, quan estic a Barcelona és per treballar, per endur-me el cos. O sigui, aquí no exposes, eh? Fa uns anys que no i no tinc previst. I de qui és culpa, d'això? De qui és culpa? Primer meva, perquè no vull, suposo. No vols? No, no. Per què no? Primer, per no cremar la ciutat. Després, no venc aquí, o no venc tant. Treballar amb marques no, per això, eh? Mai. No, eh? Mai. No critico ni els que hi treballen, ni... Al cap i a la fi, quines marques porto, bec Coca-Cola, bla, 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 bla. Però una cosa és ser... Bueno, per mi, eh? Sí, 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 sí. Jo sóc una marca, al cap i a la fi. Jo sí. No sóc... Mai m'he considerat il·lustrador. Faig coses d'il·lustració, però jo em considero més pintor. I no tinc la... Suposo... Suposo que si tingués un fill i tingués que pagar medicaments, bla, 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 bla... Ho faries. Clar. Però ara ni per tot l'or del món, eh? No, no. No. És curiós, perquè això sí que et diferencia, diguem, dels teus col·legues barra, sí, de professió, no? Com el Conrad, la Maia, el Xam, etc. Que ells sí que de la no meva quinta cap problema. De xarxes socials. Exacte. Però Mònica Subidé, Xavi Solà... Ja. Tampoc. Bueno, perquè són més grans, perquè sí. No els van a buscar ells, perquè poden no tenen seguidors... És que tu molt, fas molt un perfil intermig, també. Però perquè va molt per seguidors. Clar. No els interessa gens el que fas. Ja, ja, ja. Sí. Quants seguidors té? Ja. Ah, té 40.000. Ens agrada. Ah, té 2.000. No m'agrada. Ja. No compta la feina que fas, no compta el que vols dir, l'obra... Compten els cas. Sí. Demanem entrevistar l'Oriol Villar, que és el que ha fet tots els anuncis d'Estrella. Què en penses? Estàs gravant? Em sembla que sí. No, no. És que em van dir de sortir. El Villar, ell mateix, em va dir de sortir. Ostres! El d'aquest any. Ah, i no vas voler. Jo, per educació, vaig a la reunió, tot i que sàpiga que escolto la proposta, escolto què volen dir, però vaig a fer.